Elna és un nom que s'ha posat a moltes nenes nascudes a partir de l'any 2005, sobretot a les comarques del Barcelonès, del Maresme i del Vallès. La data no és casualitat. Va ser aquell any en què l'escriptora Assumpta Montellà va publicar el llibre La maternitat d'Elna. Ella mateixa ho explicava en un acte 9 anys enrere. Hi havia una noia embarassada, molt jove, que em va dir, mira, m'ha agradat molt el que has explicat i el llibre, doncs, te l'he comprat, però no me'l llegiré de moment perquè estic embarassada i estic tubeta. I llavors necessito, doncs, històries una miqueta més alegres, més optimistes. Jo li vaig dir, mira, jo crec que t'equivoques, perquè precisament perquè estàs embarassada has de llegir aquest llibre. En el fons, aquest llibre és un cant a la vida. Bé, doncs al cap d'uns quants dies vaig rebre un missatge d'ella amb el correu electrònic i em va dir, mira, finalment et vaig fer cas i vaig llegir el llibre. Evidentment vaig plorar, però tenies raó, vaig plorar d'emoció. I estic contenta d'haver-lo llegit perquè finalment he tingut una nena i l'he posat Elna, de nom. I l'he posat Elna perquè vull que quan sigui gran li pugui explicar que porto un nom que és sinònim de generositat i de solidaritat. Tots aquests adjectius s'atribueixen a la maternitat gràcies a un sol nom, el d'Elisabeth Eidenbenz. Nascuda a Suïssa el juny del 1913, el país neutral per excel·lència, Elisabeth va traslladar-se a Espanya en plena guerra civil com a voluntària. Primer va estar a València, on el Servei Civil Internacional havia instal·lat l'ONG Ayuda Suiza a los Niños de España. Després passaria per Madrid i, finalment, va contribuir a l'evacuació de refugiats a Catalunya i a València. Després de la victòria franquista, una part dels gairebé 500.000 refugiats espanyols van haver de quedar-se als camps francesos de les platges del Rosselló. Allà s'hi patia gana i fred, condicions que posaven en perill tant la vida dels infants com de les dones embarassades. Per això, Elisabeth Eidenbenz va decidir convertir el castell de Verdú, al municipi d'Elna, en una maternitat perquè les dones poguessin donar a llum en condicions decents i els nadons poguessin créixer en un entorn més favorable que no pas a la platja. A la maternitat hi van néixer uns 600 nadons, molts d'origen espanyol però també jueu, ja que el centre va acollir moltes dones jueves que fugien del nazisme. Aquest fet va comportar més d'un problema, ja que es van haver de falsificar les identitats de moltes mares després que la maternitat s'hagués d'associar amb la Creu Roja, que l'obligava a ser neutral i l'impedia acollir refugiats. Finalment, l'any 1944, l'exèrcit alemany va clausurar el centre. Elisabeth Eidenbenz se l'ha comparada amb Oskar Schindler i la seva tasca a la maternitat li va mereixer la Creu de Sant Jordi l'any 2006.